Què tal, com esteu? Uh, jo encantat de poder tocar una estona aquí. Gràcies a l'Edu Comelles d'Audio Talaia per haver muntat aquest festival tan xulo amb tants artistes. Eh, I a tots, doncs, molts ànims, molta força, molta confiança també per aquests dies i que estiguem tots bé.
molt estrany fer un concert sense tenir públic físicament. És la primera vegada que ho faig, això.
Cuideu-vos.